Els camions de la brossa i vehicles del servei de neteja de Torre d'en Barra han sortit al carrer com qualsevol altre dia. La CGT va desconvocar la vaga indefinida del servei a l'últim instant. Ho va fer ahir al vespre, després de tancar un acord amb Norbert Soriguer, l'empresa concessionària del servei que ha resolt el principal conflicte laboral que l'havia motivat. Els treballadors han arrencat el compromís de la direcció d'equiparar tots els sous. Mantindran la vinculació al conveni de sanejament, però partint de les condicions salarials i socials del conveni de transport, el que estaven Scripts a los trabajadores de avance del 2018. Desde hace años que teníamos este problema... Y que, ...y que seguía persistiendo... ...y que lógicamente entendíamos... ...por lo menos como delegados de la CGT... ...que no se tendrían que dar... ...que era la diferencia salarial... ...que había entre algunos trabajadores... ...trabajando para el mismo cliente... ...y haciendo las mismas funciones... ...cosa que no entendíamos... ...y es el punto en el que... ...en teoría hemos entrado más en conflicto... ...era este punto que al final damos por, ...dimos por zanjado ayer a la última hora de la tarde... ...después de bastantes conversaciones... L'entesa ha arribat després d'una setmana de negociacions amb la mediació de la Generalitat, però també amb reunions a tres bandes amb la participació de l'Ajuntament. L'acord ha estat rebut amb satisfacció pel consistori, que temia que el conflicte podia portar perjudicis al municipi. Ara confia que l'acord permeti una millora del servei durant l'any que encara queda de contracte. Hem de fer dues coses. Una, esperar que la resolució del conflicte millori la, la situació actual, però alhora estem treballant, com de fa temps, amb la modificació del contracte per adaptar-la a la nova situació que ens ha generat aquesta, aquesta postpandèmia, canvis de, de costums dels ciutadans i eh, també la, la major presència de, de ciutadans de fora que ara viuen a Torre d'Embarra més fixos. A banda de la uniformitat de salaris, sindicat i empresa també han arribat a acords en altres aspectes de les demandes vinculats als riscos laborals.